Diuen que els dies grisos, com el d'avui a bona part de Catalunya, són motiu de tristesa. 27.000 joves volen que això canviï. La selectivitat ja és aquí i els alumnes de batxillerat han de demostrar que l'esforç dels darrers mesos ha valgut la pena. Com sempre, i malgrat que els mestres no ho recomanen, el repàs d'última hora s'ha imposat. Potser les últimes línies dels apunts que han rellegit els hauran servit per respondre correctament alguna pregunta dels exàmens de castellà, de català i de llengua estrangera, els tres que han obert la veda a les proves d'accés a la universitat. Un cop dins l'aula, els professors els han explicat tot allò que han de fer i tot allò que han de desconnectar. La porta es tanca i comença el primer examen, el de castellà. La primera pregunta era fer un resum, la segona era dintre els textos periodístics de quin tipus era, després tenies que ficar una frase en estil directe de l'autor i l'altra en indirecte sobre l'altre que parlava. Jo crec que bé, és un examen que no es pot estudiar gaire perquè la part de comprensió i d'escriptura és molt important, llavors vas una mica de sort, però no ha anat tan malalleta, estava bé, i a més era una mica de prova aquest any, perquè és la nova selectivitat. L'opció preferida pels alumnes ha estat un comentari de text d'un article de l'escriptor català Juan Goytisolo, i entre complements directes, indirectes i circumstancials, també apareixia un fragment de la novel·la humorística d'Eduardo Mendoza, Sin Noticias de Gurb. Aquest any els exàmens obligatoris es redueixen de 7 a 5, tot i que n'hi haurà 3 d'opcionals per poder pujar la nota mitjana. En total, en lloc del 10, un alumne podria arribar a treure un 14 i això empantaria a l'alça la nota d'accés a algunes carreres. La majoria de titulacions, que la nota de tall, nota d'accés, era de 5, la gran majoria de 5, és previsible que no pugi. En el cas de les titulacions on la nota de tall era més elevada, aquí hi ha la incertesa de com funcionarà el nou sistema. La selectivitat ha començat un dia després del previst per no coincidir amb la vaga del sector públic i els estudiants acabaran divendres. Un cop ho facin, encara hauran d'esperar unes setmanes per conèixer si van encertar a l'hora d'escriure aquella preposició o aquella conjunció distributiva.